La princesa posseïa tal bellesa que era motiu constant de disputa, tant entre els mortals com entre els déus. Però un dels bous, el més magnífic de tots, es va separar de la resta i es va apropar a Europa. La jove, que primer es va espantar, a poc va anar sentint-se lluada i va començar a caronar la noble bèstia. Moments més tard, es trobava asseguda damunt el llom del bou mentre gaudia plena de confiança. De sobte, el bou va emprendre una carrera desenfrenada, portant-se amb ell una Europa presa del pànic. Desconeixia que eixe bou era Zeus, el déu, que boig de desig per ella havia pensat un pla per a que no poguera rebutjar-lo. Quan arribaren a l'illa de Creta, Zeus va adquirir forma d'home i va posseir Europa baix d'un arbre. Però el déu, que tenia que tornar a l'Olimp, no va voler ser del tot injust amb la jove i li va fer valuosos regals.